si volguessis anar de vacances, on aniries? Tu fes el que vulguis. Jo també poso en perill la meva posició. No tenim l'obligació de fer el pilot amb l'armada quan es tracta d'assumptes que no són del govern mundial. No ens tornarem a veure. Adéu, Rufi. És veritat, sí. Li he dit que si hagués d'anar de vacances aniria a algun lloc fosc i humit per poder dir un malefici al costat d'un fossat d'un castell maleït. Però ningú no m'ha dit que no hi trobaria ni un servent aquí. Ningú no m'ha dit que no m'hi podria menjar ni un entrepà ni beure i una xocolata calenta asseguda en un llit al matí. Ningú no m'ha dit que no hi hauria ni malets de peluix bonics aquí! Però heu de saber que sóc l'home que tanca més fort la boca, ja us ho he dit, entesos? Em dic Sentomaru. Ha sigut un atac força bo, però jo tinc la defensa més forta del món. Ashigara no Koi! Escolta, oncle, em sembla que les coses no van segons el pla inicial. Rebut, oncle! Va, comencem! No, no gaire, però sap donar bons cops de peu, això sí. Una mica de respecte, cametes llargues, que aquesta és la reina Karo. No funciona! Però tu de veritat n'estàs segur? Què és la noieta aquella? La que ha provat d'escapar-se de l'illa? Ei, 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 ei! Ei, ei! Ei, ei! Ei, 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 ei! Tachan! És el moment perfecte per un truc d'aquests. Observeu! Veieu aquests nusos de vent tan forts? Ara... Ai!